Mira, justament sobre Family Tour hi ha un col·laborador del programa que és el Giga Zero que té una pregunta per fer-te. Et sembla que el deixem passar? Endavant, Vinga, endavant. va. Vinga, Giga Zero. Ai, Liliana, això de treballar amb intèrprets no professionals, imagino que ha de ser un bon percal. Però més enllà d'això, va ser difícil treballar amb la teva família? A veure, primer, convences per fer-ho. Després que acceptin el guió. I després encara queda tot el rodatge. Déu-n'hi-do, quins pollastres, no? Sí, sí. Sí, sí. Va ser un procés d'aquests que et quedaran gravats per la resta de la vida. Bueno, llegir el guió, no? Hi havia gent que estava més conforme que menys, no? Que es veien millor retractats que altres, no? Fer entendre que jo corresponia a una visió, que volia parlar d'una sèrie de coses, que era una vinyeta de la vida d'algú, no? Que no era completa. Bueno, això va requerir que jo dins del meu sistema familiar obrir melons que no estaven tancats, no? Ni ben tancats, no? I un cop fet això, clar, treballes amb gent que té una confiança extrema i que, per tant, té zero respecte en molts moments, no? I que tu els dones indicacions i t'ho rebaten, i això així, i això no, jo no he dit això. No, la meva mare era especialista i diu, mama, és que has dit tal. No, jo no he dit això. I era com... Saps allò? No? Llavors era com... Tenia moments molt divertits. Jo t'haig de dir que és el rodatge el que més hem rigut mai. D'haver de parar tomes perquè l'ajudant de càmera estava plorant de riure directament, de pixar-nos de sobre, literalment, més d'una persona, de l'atac de riure que ens venia, i també de moments jo pensava, l'equip en aquell moment estava pensant, jo tenia claríssim, la primera toma coral que vam fer, que era la cuina, tal, no sé què, vam fer 17 tomes, perquè era la primera. I clar, la primera que intervenien tots, i s'havien de... I jo me'n recordo d'estar pensant, ara mateix l'equip està pensant, què collons estem fotent aquí? Puto rodatge. Puto rodatge, aquesta loca ens ha portat aquí amb la seva família i això, no? Fins que va sortir. I el moment que va sortir ja tot va... Però sí, hi ha aquests moments de dir... Jo tinc confiança que això sortirà, però clar, m'estic tirant aquí un doble salt mortal que qui sap, no? I, a més, havíem de conjugar-nos amb el fet de que no són professionals i que, per tant, ells tenen una feina que no poden abandonar per estar rodant. Principalment la meva mare, que era la que més sortia, no? Llavors, això significava fer un pla de rodatge que era un puzzle amb molts nivells, tant de pressupost com d'horaris de la gent, com d'etcètera, però bueno, jo me'n recordo de la meva mare, que és una bèstia absoluta. Vam rodar ja totes les seves escenes, totes les de casa, no sé què, i li vam dir, no? I vaig dir, mama, ara no toquis res, hem deixat la decoració que havíem canviat, i això, no toquis res, perquè no sabem, fins que no comencem ara a mirar el material i a muntar, si farem, jo què sé, si farem canvis o si voldrem repetir alguna cosa i tal. Pots creure que vam tornar a la tarda següent a recollir coses de material i ja havia pintat la paret? Increïble. Pintat, no és que ha canviat una planta de lloc. Ja havia pintat la paret perquè aquell color a ella no li agradava. Saps? I ja l'havia aguantat tot el rodatge i ja li havia semblat que n'hi havia prou. Llavors, treballàvem amb aquest tipus de volabilitat. No? Molt fort. Clar, jo penso, per exemple, sense desvetllar molt la història, no? Però amb l'escena final, no? Amb el teu pare, i pensava, hòstia, a nivell de guió, com li venga això al meu pare, saps? O sigui, no? Posar com un conflicte així, quasi moral, sobre la taula i de més. Pensava, ostres, complicat, no? Que t'ho comprin, com exposar-me, no? A tot plegat. Sí, mira, amb el cas del meu pare no tant, perquè ja et dic que ell era molt, molt cinèfil. Llavors, ell sí que tenia la possibilitat de veure molt perspectiva de que tot allò era una ficció i que jo volia parlar de certes coses i tal. Amb el cas del meu pare el que va ser molt complicat va ser fer-lo sortir en ell. De fet, el vam enganyar durant una bona part de la preproducció, perquè ell es va negar, i li anàvem dient que estàvem fent càsting però que ningú ens acceptava pels diners i no sé què, però que bueno, que ja trobaríem algú, no sé què.
fins que li vam dir un dia abans de rodar que no hi havia ningú i que si no ho feia ell no podíem fer la pel·li. I per això ho va fer. Però en aquest sentit no va ser difícil d'explicar. Tots podien entendre si feies amb una mica de... A veure, si ho feies entenible, tots entenien, no? Que era una ficció. Però jo crec que en el seu cas va ser molt més el tema exposar-se a ell, no? Que li posessin el micro, vestir-se... Bueno, és que tot això, mon pare era un misàntrop, llavors tot això ho portava molt malament, no? Tot i que llavors el veies, que es quedava allà mirant el rodatge la resta del temps i deies, bueno, no? O sigui, d'alguna manera estan disfrutant, no? Clar, i més sent tan cinèfil, no? De cop viure un rodatge des de dins. Sí. Que guai.